Vinga, 3, 2, 1, ja. Veig que l'escenari és gran. I feu actes teatrals? Sí, el centre té un grup de teatre molt estimat i el grup està format per voluntaris de tots els nivells. La pandèmia ens va fer aturar l'any passat, però aquest any hem reprès els assajos. Cada dijous a la tarda els actors ens reunim per fer l'obra. 1, 2, 3. I el mes de maig el presentem en el cicle de teatre de Badalona. Sí, 3. és divertit i aprenem molt. És clar que volem ser els millors. 3. Però també aprenem els exils d'altres centres.